L'Ajuntament d'Ontinyent és un dels que més recicla de la Comunitat Valenciana i és una de les ciutats més netes de les nostres terres. Però imatges com aquesta embruten la reputació d'una ciutat que es pren molt seriosament el tema de la neteja viària. Per aquest motiu, el consistori ha decidit sortejar contenidors per a comunitats de propietaris per edificis, de manera que el fem que es deixa a la porta de casa estiga perfectament identificat i en les condicions adequades per a que no embrute els carrers. Anem a fer esta campanya en el qual la finca sol·licita participar en aquest sorteig pel president en plena una instància i per a un full d'inscripció, no? Per a saber, és uno per finca, anem a sortejar-lo, se la publica el sorteig, aquestes en finques, després les finques han de tindre un compromís en la utilització d'aquest contenidor per a traure-lo fora, per a replegar el contenidor vendrà serigrafiat en nom de la campanya, però també podrem identificar de qui és aquest contenidor. El contenidor té un número, tindrà un registre i fins i tot posarà en el contenidor mateix el carrer i el número de la finca. Ontinyent va apostar per aquesta manera més ecològica de replegar el nostre fem per després anar avançant a la replegada del fem i de l'orgànic, correcte? Tenim un servei que és un 10% més car que qualsevol altre servei de contenidors, però és que hem apostat per aquest servei, hem apostat per aquesta qualitat del servei. Però aquest servei requereix que la ciutadania d'Ontinyent també aposte per aquest servei i se faci un poc responsable de col·laborar en la ciutadaneta. La majoria de ciutadans d'Ontinyent ho fan perfecte. Nosaltres apel·lem a que aquells que no ho fan ho facin. I per això és aquesta campanya del porta a porta. Els més incívics llancen el fem fora d'horari, el deixen al costat del contenidor, en papereres o al costat dels arbres. Actuacions que són la vergonya d'una ciutat on s'abandera la neteja i on es mantenen dispositius especials per tal d'aconseguir una ciutat neta les 24 hores del dia. Els punts calents que tinguem són en les zones d'aportació. O sigui, on està el contenedor del cartó, el contenedor d'envases de plàstic, el contenedor de botelles de vidre, doncs perquè n'hi ha molta gent que és incapaç d'agarrar el cartó i tirar-lo dins del contenedor. Conforme apleguen, per no esgarrar eixa caixa o algo, com tal vegada també, o potser nosaltres pequem, que com saben que després nosaltres volem tindre una ciutadaneta i el que fem és passar a replegar-ho, llavors molta gent, uns per desícia, ho deixen en terra, despistes no és perquè tots saben que el contenedor està per tirar-ho dins, però sí que és de veres que els punts calents de la ciutat on tinguem més problemes sempre és en els punts d'aportació. Però així no acaben les campanyes sobre neteja i reciclatge, perquè prompte començarà una dirigida als propietaris de mascotes que no retiren els excrements. També prompte farem una altra campanya de lo que són els excrements dels gossos. Evidentment, és una lacra el que n'hi hagin dueños de mascotes que encara en el segle XXI, que estem ja acabant-lo, que n'hi hagi gent que encara deixa els excrements per les voreres. També, torne a dir, trenqui una llança per tota la gent que sí que replega els excrements. Però aquesta minoria que no es replega és la que fa que la ciutat estiga bruta. L'objectiu és que Ontinyent siga una ciutat neta no perquè es netegi molt, sinó perquè s'embrute poc.